aquí davant de l'Hospital Clínic vaig fer molts dies de guàrdia a urgències, moltes hores, i jo era molt feliç amb això. Però no m'agradava la manera en què es feia la medicina. Jo veia cada pacient, veia com podia ser el meu pare o la meva mare, i veia que la manera en com ens relacionàvem amb els pacients no m'agradava. Per això em vaig moure cap a medicina de família. Abans no es feia res, entraves i deies, on està el meu marit? El seu marit l'han portat a dalt a fer-li una biòpsia o l'han operat, com? No en sentim res. Era molt cru la manera en com tractar els pacients. No se'n sabia prou, no s'havia fet una sensibilització del respecte per al pacient. I això és el que jo també buscava. I després, clar, ja amb salut comunitària, doncs ja és una altra visió, de vegades una mica massa llunyana de la població, perquè és molt d'estadística, és molt de grans números. Però, bueno, a poc he anat transformant la manera de treballar i cada cop estic treballant més propera amb equips i amb les necessitats reals de la gent. Jo vaig entrar a l'IAR a treballar amb la doctora Núvia Muñoz i el doctor Xavier Bosch, català, que estaven fent un estudi a Espanya i a Colòmbia comparant els factors que influïen en el càncer de cèrvix. Això era 1989 i des d'aleshores estic fent càncer de cèrvix. I ara dic, em toca jubilar-me. I dic, bueno, és que hi ha molta feina. La gran cosa que s'ha aconseguit és les vacunes. Tenim unes vacunes que són molt potents, molt eficaces i que inclús ara amb una sola dosis ja veus que tenen un impacte. Hi ha un canvi en les incidències de càncer de coll uterí, en les cohorts que arriben a l'edat, diguem-ne, de cribatge, que ja de nenes o jovenetes arriben a una edat que ja pots començar a veure que hi ha càncer de cèrvix, i ja veiem com aquesta incidència està baixant. És espectacular. O sigui, ho veiem a Suècia, on tenen registres, ho veiem a Noruega, a Dinamarca, i a Anglaterra i a Escòcia. Són els 5 països que han publicat aquestes dades. El càncer de cèrvix és un indicador social. On hi ha taxes molt altes és que hi ha molta pobresa o falta d'infraestructura. A Espanya en aquests moments, amb aquest càncer, estem a primera línia. O sigui, estem molt bé, estem fent les coses bé i que no podem baixar guàrdia, no baixem guàrdia. De començar i publicar el primer treball que diu el papil·loma és la causa del càncer de cèrvix, i avui està preocupats de si fem una dosi de vacuna i com fem el cribatge i com podem... O sigui, un ventall tan espectacular que l'únic és la frustració ja política, de dir per què ara hi ha un gir ideològic en algun lloc del món que fa que es talli la financiació de moltes d'aquestes activitats quan tenim la solució. És la lluita constant, que quan tu et penses que això ja està resolt, no està resolt. La satisfacció important és haver estat amb equips en què som amics. Encara avui surto d'un congrés i dic, quina relació més maca hi ha entre els que venim aquí, que fa 30 anys que estem venint aquí en aquests congressos, i hi ha un respecte que s'ha generat, no sé, és una comunitat, la del papil·loma, força interessant. Jo, quan veig els 20 premis Nobel, que tots són homes, em fa pena. Clar, jo soc una generació que ha viscut molt aquesta transició des que érem totalment invisibles i que érem les floreros que acompanyàvem al científic de turno o al polític de turno, a passar a tenir espai, i a tenir un espai en paràmetres diferents que els homes, perquè està clar que la manera en com ens comportem i com gestionem equips tenim un tarannà diferent.
Aleshores és molt difícil competir quan tot està pensat per una manera d'actuació. Els problemes de l'equip, els homes són més capaços d'ignorar-los. Les dones això els afecta, els voldrien ignorar però no saben ignorar-los. No? Tot el sistema està pensat com tu et dirigeixes i vas, pum, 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 recte. No? I jo crec que les dones són més tortuoses en aquest sentit perquè ens afecten més paràmetres que no sempre són l'objectiu únic, la recerca o la meritocràcia. Ens estiren per diversos llocs. La família pesa molt, la implicació cada cop menys perquè els homes estan més actius en el dia a dia familiar, però en la meva generació els homes no feien res, a casa feien poquíssim. Amb el Manolis hem sigut sempre, hem compartit molt i et diria que de vegades fa més ell que jo en les coses quotidianes, però no ha sigut molt equilibrat. Però s'ha hagut de treballar també, al ser quotidià i dir aquí la casa és una cosa de tots i la família és una cosa de tots. No, jo m'he sentit molt acompanyada i molt bé amb el Manolis en aquest aspecte. Vaig tenir el primer fill als 35 anys. Vaig dir, escolta, quantes vegades tindré un fill? La feina la tindré tota la vida, però el fill no. I aleshores vaig estar un temps fora de la feina, amb la qual vaig perdre molts mèrits molt ràpidament i després em vaig estar un temps a una jornada parcial i això em va castigar a nivell professional, però jo era tan feliç, tan feliç. Això va ser a França, el Manolis viatjava molt i jo vaig dir no vull canviar-me els nens a l'aeroport, o sigui que no viatjaré fins que siguin més grans. Quan ja el gran va tenir 14 anys ja vaig començar a fer una nit o així. Després ells de més grans ens veuen a nosaltres que ens dediquem molt a la feina, però ja eren grans. És que clar, arriba un punt que també s'han d'espavilar, no? Però de petits sempre, pràcticament no hem tingut cangurs a casa, o sigui que ho hem fet tot molt entre un a l'altre. Teníem un calendari de viatges, te'n vas tu, me'n vaig jo, no sé què.